El pressupost de la Generalitat preveu invertir en guany 112 milions d'euros al Camp de Tarragona, una xifra molt similar a la de l'any passat. Avui s'han conegut els detalls dels comptes després de l'acord entre Esquerra i PSC per aprovar-los. La inversió creix sobretot a la Conca de Barberà amb un 80% més respecte al 2022. El Camp de Tarragona acollirà el Centre Català per a la Descarbonització de la Indústria. Es planteja com un escenari previ per reduir les emissions abans que es pugui fer el pas cap a l'hidrogen verd. D'aquí dos mesos, Tarragona estrenarà el projecte Porta Tàrraco, que donarà la benvinguda als visitants. És la previsió amb què treballa l'Ajuntament. La maqueta tornarà a la Volta del Pallol, on hi haurà un màping on s'explicarà la història de la ciutat. Estarem a Valls, que celebra avui la Mare de Déu de la Candela, lluny de la gran festa de les anteriors desenals. La celebració se centra en la simbologia de la benedicció de les candeles i l'actuació de la moixiganga a l'església de Sant Joan. I en esports, l'atleta Mireia Sosa vol competir al Mundial després de proclamar-se campiona d'Espanya en la modalitat de 50 quilòmetres. Als 42 anys, la tarragonina va assolir la tercera millor marca de la història i afirma que encara pot superar els seus registres. Són els titulars més destacats d'aquest dijous. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Avui s'ha conegut la xifra exacta que preveuen els pressupostos de la Generalitat per al Camp de Tarragona després de l'acord que van arribar ahir Esquerra i el PSC. La inversió prevista per les nostres comarques és de 112 milions d'euros, una xifra que no dista gaire de l'any passat. Aquí poden veure algunes de les grans inversions previstes en aquest document. L'Hospital Joan 23, més de 10 milions d'euros per les obres que han de transformar l'Hospital Tarragoní, on s'invertiran 177 milions fins al 2026. També trobem el Fòrum de la Justícia, on s'invertiran 75 milions, i també un milió per l'Albert Juvenil, que se situarà a la ciutat, a l'antiga ciutat de repòs i vacances. Destacàvem també que la Conca de Barberà és on més creix la inversió respecte a l'any passat i l'explicació la tenim en la construcció del polígon Logis Montblanc, on s'ha d'instal·lar bon preu. També en veiem entre aquestes inversions 7 milions per les obres que s'estan fent per canalitzar el barranc de Barenys de Salou. Inversió també per la gestió del Museu Casteller per obrir-lo finalment aquest any. També hi trobem en aquest desglossament les obres que s'estan fent per construir la comissaria dels Mossos d'Esquadra a Torredembarra per donar cobertura a tota la zona del Baix Gaià. Tant Esquerra com el PSC es feliciten per l'acord i per poder tirar endavant inversions importants per al territori. Els diputats d'Esquerra per la demarcació de Tarragona han desglossat algunes de les inversions que inclouen els més de 112 milions d'euros que el govern reserva pel Camp de Tarragona. Defensen que l'àmbit social, l'ecològic i el de la prosperitat són els tres eixos que articulen els comptes de la Generalitat i subratllen que són uns pressupostos de consens amb els principals agents socials i econòmics del territori. I amb aquests pressupostos el que volem fer és oferir a la ciutadania aquests pressupostos expansius, els més expansius de la història. Recordem que són els pressupostos més elevats dels darrers 17 anys i, a més, un esforç públic en aquesta ocasió sense precedents. Escut econòmic i social, transformació verda i prosperitat compartida. Aquests són els tres eixos dels nous comptes. Algunes de les inversions en què han posat èmfasi són els més de 12 milions d'euros en educació, un milió i mig més que l'any passat, que inclouen la construcció de l'Institut de la Rabassada. També destaquen les inversions en projectes com el de la Ciutat de la Justícia, la remodelació del Joan 23, l'ampliació del Cap La Granja o l'alberg de la ciutat de repòs. Des d'Esquerra també es posa el focus en partides d'abast català que tindran un impacte directe al Camp de Tarragona, com és l'ampliació de la inversió en gestió forestal, el desplegament de la fibra òptica o les universitats i formació professional. Pel que fa al controvertit projecte de Hard Rock, els republicans defensen que la seva postura no s'ha mogut. Estem al mateix lloc. És que no ens hem mogut ni un mil·límetre. És que amb aquests pressupostos no hi ha ni un sol euro pel Hard Rock. Aquesta aprovació es farà si aquest pla director urbanístic compleix amb tots els requisits ambientals, amb tots els requisits de seguretat, però no només
perquè es tracta del PDU de Hard Rock, sinó perquè això es fa amb tots els plans directors urbanístics que s'estan tramitant a Catalunya. La Conca de Barberà és una de les comarques que veu la seva destinació pressupostària més augmentada, amb un 80% més, un fet que respon a la voluntat de donar impuls a les zones rurals. Valoracions que també han vingut de l'alcalde de Tarragona, que ha celebrat que els pressupostos de la Generalitat serveixin per desencallar deutes històrics amb la ciutat. Tots aquests projectes que hem portat treballant durant molt de temps, dels quals hem obtingut ja compromisos de la Generalitat, avui s'han vist de manera ja directa i irreversiblement doncs, encaminats a la resolució. Per tant, hi ha diners per allò que hem estat lluitant, per Joan 23, hi ha diners per la ciutat de repòs i vacances, per l'Albert Juvenil, i també, evidentment, hi haurà diners per el fòrum judicial. Valoracions de l'acord també per part de la CUP. La diputada tarragonina Laia Estrada ha assegurat que aquest acord entre PSC i Esquerra ha llançat a les escombraries una legislatura on es podria haver avançat en polítiques d'esquerra i fa una crida a la mobilització de les entitats socials. Reitera també que el model de projecte que defineix Hard Rock no és el que necessita el territori. Però un projecte com el Hard Rock, doncs que ja entenem que és la nyeta dels ulls de la sociovergència, que també ho sigui d'una formació com Esquerra Republicana i que estiguin amb uns pressupostos avalats també pels comuns, no té cap mena de lògica ni de sentit comú, insistim. A més, amb un context de crisi ambiental, un projecte que continua eixugant el Delta, que continua requerint altes dosis d'energia i, per tant, continuar trinxant el territori amb més renovables, etc. I per tant, no té cap mena de sentit. No és el que necessita el territori, el Hard Rock. I coincidint amb l'anunci de l'acord del pressupost de la Generalitat, la plataforma Aturem Hard Rock ha anunciat mobilitzacions. Hi haurà una concentració dimarts que ve a les 7 de la tarda davant dels serveis territorials d'urbanisme. La protesta tindrà lloc el dia abans de la propera reunió de la Comissió d'Urbanisme. Asseguren que no serà l'última. Aturem Hard Rock critica el compromís del govern per aprovar el pla director del projecte aquest semestre i adverteix que es fa havent-hi un informe mediambiental contrari. Aquests pressupostos inclouen també una partida de 5 milions d'euros per crear a Tarragona un centre català per a la descarbonització de la indústria. La iniciativa s'emmarca dins de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya i es planteja com un escenari intermedi per reduir les emissions de CO2 i capturar-lo mentre l'hidrogen verd no sigui una realitat a escala industrial. Catalunya apostarà per tecnologies intermèdies mentre l'hidrogen verd a gran escala no sigui possible. Per primera vegada, en el marc de la Vall de l'Hidrogen, s'ha plantejat que la prioritat a curt termini passi per descarbonitzar la indústria. La idea és que es despleguin tecnologies de captura i ús del CO2 mentre es van gestant les iniciatives de futur associades a l'hidrogen verd. Tarragona hi tindrà un paper clau perquè acollirà el Centre Català de Descarbonització, que ja compta amb 5 milions d'euros dels nous pressupostos de la Generalitat. Serà un centre d'innovació, bàsicament, de solucions de descarbonització de la indústria molt properes a mercat. Per tant, constarà en un centre d'innovació i tecnològic que estarà, com s'ha anunciat, a l'àrea de Tarragona i després en un seguit de plantes pilot industrials al costat dels centres productius perquè es pugui d'alguna manera testejar les diferents tecnologies. El centre tindrà participació pública i privada i serà present la indústria química de Tarragona, que celebra que reconegui que hi haurà d'haver una transició abans d'arribar a l'hidrogen verd, pel qual seran necessàries infraestructures i assolir costos competitius. Necessitem tecnologies pont. O sigui, sabem, pensem que l'electrificació i l'hidrogen verd és el punt d'arribada, però no tenim clar quan serà el punt d'arribada. Podem tardar 15 anys, 20 anys, a tindre'l amb quantitats que necessitem i el cost que necessitem. Però no podem esperar 15-20 anys per implementar-ho. Per tant, necessitem desenvolupar tecnologies ponts que ens permetin començar a descarbonitzar. D'altra banda, sí que és cert que en l'horitzó de 2 o 3 anys es podran materialitzar les primeres inversions per l'hidrogen verd. Algunes s'han exposat en l'Assemblea de la Vall de l'Hidrogen celebrada aquest dijous a Tarragona. De fet, ja hi ha més de 75 projectes en cartera i un dels més importants és la primera planta de producció que es preveu pel 2025 al polígon petroquímic Nord. La Vall, que es construirà com a entitat, té el repte de bastir amb hidrogen verd, principalment la indústria que no es pot electrificar i el transport de mercaderies per carretera.
I una partida d'aquests pressupostos també és per al Centre Penitenciari Obert de Tarragona, que s'ha inaugurat avui mateix. L'equipament té capacitat per a prop de 220 presos i és el primer centre d'aquest tipus de nova planta. També és pioner pel fet de ser mixt. Aquest diumenge arribaran els primers interns en tercer grau. La instal·lació és una realitat després de 3 anys i una inversió de 14 milions. El nou centre penitenciari obert de Tarragona ja està en funcionament i diumenge començaran a arribar els primers interns. Tot i que la capacitat és de 219, entre diumenge i dilluns n'entraran 132 en règim de tercer grau. Alguns d'aquests pernoctaran a la presó i altres només vindran durant el dia. És el primer centre obert que no aprofita l'edifici d'una presó ja existent. Gràcies a això compta amb un disseny ambiental normalitzador, sense murs o reixes i amb elements tecnològics i d'estalvi energètic. També és el primer d'aquesta tipologia mixt. Homes i dones compartiran zones comunes però dormiran en unitats separades. La consellera de Justícia, Gemma Ubasart, ha destacat la importància de l'equipament per fomentar un model penitenciari més social i arribar a l'objectiu d'un 30% de població penitenciària a Catalunya en règim obert. D'un equipament del segle XXI que esdevindrà un actiu imprescindible per a la demarcació de Tarragona i per al conjunt del país. Un equipament de servei públic que contribuirà a la seguretat, a la cohesió social i a la revitalització de l'àrea urbana de la ciutat. El Centre Penitenciari Obert de Tarragona ha comptat amb una inversió de 14 milions d'euros. Les obres han durat 3 anys i han acabat en poc més d'un any de retard. La proximitat amb el futur fòrum judicial permetrà connectar els dos edificis amb un accés exterior a la planta baixa que farà de macroarxiu judicial. Des de l'Ajuntament de Tarragona subratlla l'impacte positiu que tindrà la ciutat. Espais com aquests el que fan és dignificar la ciutat. Tindrem ara unes persones internes, aquesta expressió que va servir tota l'estona al director, que trobo que és molt acertada, persones internes que tindran la seva reclusió amb aquestes condicions de centre obert en millors condicions, en condicions de millor dignitat, i condicions que també ajudaran a una recuperació a la vida plena, a la llibertat, de manera més fàcil. Pel que fa a l'antiga presó de Tarragona, ara que queda buida, el govern continuarà estudiant instal·lar-hi les dependències territorials de la Generalitat. Tot i això, encara no hi ha terminis. I de l'acord de pressupost entre govern i PSC també en parlem avui amb el convidat al Saló de Plens, el nou subdelegat del govern central de Tarragona, Santi Castellà, que també és primer secretari del PSC a la ciutat de Tarragona. Diu que l'acord pressupostari és puntual i que això no vol dir que es vagi cap a aquests pactes després de les eleccions municipals. Diu que dependrà dels resultats, però que en el cas de la ciutat de Tarragona és molt difícil perquè Esquerra, argumenta, ha fet coses difícils d'oblidar. I després d'unes eleccions els partits s'entenen amb els resultats sobre la taula i, per tant, avançar qualsevol cosa ara seria una especulació sense sentit. Però no tanca la porta, que hi pugui haver un aquest acord depenent de dels resultats. Ni l'obro. Les coses estan com estan i no, el govern de Tarragona, el govern municipal, no ha ajudat gens a una bona entesa amb el Partit Socialista. Per d'alguna manera s'han portat molt malament. Uns socialistes que ja fan precampanya. Avui el candidat per Tarragona i diputat al Parlament, Rubén Viñuales, ha presentat la T-Tàrraco, la targeta ciutadana que proposen crear per aglutinar diferents aspectes de la ciutat en un sol dispositiu que es faria realitat en format físic i virtual. Segons el PSC, es podria accedir gratuïtament al transport públic urbà i als equipaments culturals. També està pensada per dur a terme tràmits administratius que no requereixen presencialitat, accedir a les instal·lacions esportives o pagar els aparcaments municipals. És una proposta que els de Viñuales i inclouran en el seu programa electoral i que estaria disponible per a totes les persones empadronades a Tarragona. Serà una targeta que estarà vinculada amb la targeta de crèdit de cadascú i el que ens permetrà és això, és tenir tot l'Ajuntament, totes les relacions que tu has de tenir amb l'administració pública local, ho tindries no només en una targeta física, sinó, òbviament, també en la teva terminal mòbil. L'any comença històricament amb una pujada del nombre de desocupats i el 2023 no ha estat una excepció. El gener es tanca amb un augment de l'atur a les nostres comarques de poc més de 800 persones.
Ara mateix, ho veuen en aquestes xifres, hi ha inscrites a les llistes de l'INEM 42.500 persones a la demarcació de Tarragona. És un 2% més que el desembre, però un 10% menys que ara fa un any. És una tendència que s'observa al conjunt de Catalunya i també al conjunt de l'Estat. A Catalunya es registren 351.000 persones sense feina i a l'Estat la xifra puja fins als 2.900.000 persones. Gairebé la totalitat de la destrucció de feina s'ha originat al sector serveis després de la campanya de festes. En aquest sector hi ha 800 aturats més, el que puja la xifra de persones sense feina en 30.300. També per ocupació l'agricultura, encara que ho fa en menor mesura. Els números verds es registren. El sector de la construcció amb 64 aturats menys i la indústria, tot i que aquí el decreixement és molt minsa, de només 9 persones. Més qüestions. El projecte Porta Tàrraco de Benvinguda de Visitants a Tarragona estarà en marxa aquest pròxim mes de març. Amb aquest termini treballa l'Ajuntament de Tarragona, que espera que el mes vinent l'antiga audiència aculli ja la nova oficina de turisme de la ciutat i que la maqueta de Tàrraco torni a la volta del Pallol, on també ja estarà en funcionament el nou videomapping que explicarà la història de la ciutat als visitants. Les obres de remodelació de la façana de l'edifici de Cala Gapito podrien estar finalitzades al llarg del mes vinent, el que permetria que els visitants puguin accedir a la volta del Pallol, un espai que ha de ser una peça clau del nou projecte Porta Tàrraco de recepció de visitants, ja que preveu el retorn 12 anys després de la maqueta de la Tàrraco romana que ara mateix es troba a la Torre dels Advocats. Per a reforçar l'entesa de la ciutat romana que porta la maqueta, s'ha instal·lat un nou videomapping que explicarà als visitants a través d'un habitant de la ciutat del segle I com era la vida a la colònia en aquell temps. Un equipament que ja està instal·lat des de finals d'any i que està a l'espera de la retirada de la bastida que ara cobreix l'edifici per a facilitar un accés a la volta. Aquest videomapping ja està instal·lat dins dels terminis de la subvenció que s'acabava al desembre de 2022, per tant ja està dins, ja està funcionant, diguéssim, però no es pot passar perquè encara no ha acabat l'obra de la Gapito. Un contingut, doncs, crec que molt interessant, que durarà almenys aproximadament uns 14-15 minuts i que et permetrà conèixer d'entrada la ciutat de Tàrraco i serà, diguéssim, l'inici de la visita a la ciutat. L'altra fase del projecte Porta Tàrraco que es vol posar en marxa el mes vinent és la nova oficina de turisme que se situarà a la planta baixa de l'edifici de l'antiga audiència. Ja han acabat les obres d'adequació de l'espai i ara només s'està a l'espera d'instal·lar el mobiliari del nou equipament, que serà compartit entre Ajuntament i Generalitat. A més, s'ha procedit a la retirada del mur de formigó que ocultava l'escala d'origen romà rehabilitada ara fa uns mesos, el que ha permès dotar l'espai d'una millor percepció del conjunt patrimonial que acull al seu interior. Hem guanyat a nivell didàctic, a nivell arqueològic, d'entendre què era l'antiga audiència, que era, al cap i a la fi, part d'aquest accés del Fòrum Provincial de Tàrraco i, per tant, és un pas més de cara a la posada en valor, a la musicació d'aquesta antiga audiència. El que encara haurà d'esperar del conjunt Porta Tàrraco és la reforma de la guingueta del Camp de Mar, després que les tres licitacions dutes a terme hagin quedat desertes. Ara s'està repensant el projecte que contemplava la instal·lació d'un centre de recepció de visitants per a que aquest pugui tirar endavant amb un nou plantejament. I mentre aquest nou projecte no es posa en marxa, l'àrea de patrimoni ha engegat una renovació profunda de la senyalització del patrimoni de la ciutat. A més dels nous tòtems instal·lats als principals monuments, també s'han renovat les plaques situades a l'entrada d'edificis històrics. Conjuntament, també s'ha ideat una nova ruta per conèixer aquell patrimoni moltes vegades amagat dins d'edificis públics i privats, com per exemple comerços situats sobretot a la part alta. Es tracta d'unes plaques que contenen un codi QR situades a l'entrada de 22 immobles i que expliquen què és el que es troba en el seu interior. Sota el títol Empremtes del passat, la iniciativa pretén explicar a tarragonins i visitants el patrimoni amagat i que ha permès enriquir la ciutat al llarg dels segles. I no ens movem de Tarragona perquè subvencionarà amb gairebé 700.000 euros la rehabilitació d'una quarantena d'habitatges de la ciutat, un terç d'aquests a la part alta. Són gairebé la totalitat de les 49 sol·licituds presentades a la línia de subvenció oberta pel Servei Municipal de l'Habitatge, que comptava amb més d'1 milió d'euros de pressupost.
Un cop estiguin dutes a terme aquestes obres, amb ajut màxim cadascuna de 18.000 euros, 33 d'aquests habitatges passaran a formar part de la borsa de mediació de què disposa l'Ajuntament. Permet posar-los al mercat de lloguer amb uns preus que estaran entre un 10 i un 20% per sota del preu de mercat. Des del consistori ja treballen en una nova línia de subvenció de cara a aquest any, valorant la importància d'augmentar els pisos que hi ha ara mateix a la borsa per ajudar a rebaixar els preus dels lloguers. Si la borsa de mediació pogués disposar de molts pisos, estaríem fent una competència i estaríem d'alguna manera incidint en el mercat privat perquè aquest mercat tensionat que tenim a Tarragona, aquests preus desorbitats, poguessin acabar baixant. L'Espluga de Francolí va acomiadar el 2022 amb uns 50.000 visitants als equipaments turístics municipals. Les coves n'aglutinen la majoria, van rebre 46.000 persones, 3.000 més que el 2019 abans de la pandèmia i força per sobre dels 30.000 del 2021. El següent espai amb major afluència és la Fassina Balanyà, mentre que la Ruta Templera continua a la baixa. L'Ajuntament aspira a consolidar la recuperació de l'activitat aquest 2023 i en aquest sentit ha renovat els portals webs de turisme per millorar la difusió dels atractius del municipi. S'han ordenat els continguts i s'han adaptat per a tots els dispositius. Sobretot que l'experiència de l'usuari a l'hora d'entrar a una web de turisme, que és la porta visible online, no, del municipi, doncs que la seva experiència com a usuari sigués fàcil, sigués entenedora, sigués atractiva. Ara fa un any, Valls celebrava les seves desenals. La grandesa d'aquest moment queda ja en el record. Enguany, la celebració de la Candela ha retornat a l'austeritat. Només l'acte simbòlic de la benedicció de les Candeles i l'actuació de la Moixiganga, l'església de Sant Joan, han evidenciat que Valls celebra avui el dia de la seva patrona. Fa un any, però queda ja lluny. La fastuositat de les últimes festes desenals és ja només un record gravat en la memòria que ha quedat enrere. La celebració del Dia de la Patrona de Valls, la Mare de Déu de la Candela, ha recuperat el ritual auster que el caracteritza. Els vallencs, això sí, han omplert l'església de Sant Joan per beneir la seva candela, un ritual simbòlic que es repeteix anualment i que precedeix l'ofici en honor a la patrona. Abans del mateix, els vallencs també surten en processó pels carrers del centre històric. Aquest cop, però, ho fan sense treure la imatge de la Mare de Déu al carrer i sense la majestuositat de la processó de les desenals. L'església de Sant Joan és el punt neuràlgic de la celebració. Abans dels actes litúrgics hi ha actuat la Moixiganga de Valls. Des de l'any 2008 representa els seus quadres plàstics a l'interior del temple, coincidint amb la festivitat de la Candela. El caràcter religiós de la iconografia que representen converteix la Moixiganga, per protocol, en un dels pocs elements del seguici festiu que pot actuar dins l'església. L'actuació completa consta d'11 quadres plàstics en què els balladors interpreten diferents moments de la passió de Jesucrist. En el cas de la de Valls, les imatges que conformen els balladors s'inspiren en imatges esculpides al retaule de l'altar major de Sant Joan. Més enllà dels actes religiosos, la celebració de la Candela tindrà també una cita amb el món casteller dissabte. Al Centre Cultural i a les 9 del vespre s'hi celebrarà la Gala de la Nit de Castells, que es podrà seguir en directe per TAC12. Doncs amb aquesta celebració avui a Valls arribem al moment de la pausa. De seguida tornem, començarem amb els esports, xerrarem una estona amb la tarragonina Mireia Sosa, flamant campiona d'Espanya en la modalitat dels 50 quilòmetres. L'atleta va assolir la tercera millor marca de la història i desitja ara aconseguir plaça mundialista. També es prepara per competir en l'estatal dels 100 quilòmetres. També veurem com va anar l'estrena de Bomba sobre Tarragona, un documental que plasma l'atac dels avions alemanys i italians a dos mercants anglesos atracats al port l'any 1938. Aquesta obra repassa la tragèdia i la por viscuda a la ciutat enmig de la Guerra Civil. Per cert, que ho podran veure aquí, a TAC12. De seguida tornem. Fins ara.
És de Tarragona i ningú corre tan bé i tanta distància com ella. Mireia Sosa és la flamant campiona d'Espanya dels 50 quilòmetres. Vol tornar a ser mundialista i provar un altre cop la cursa del 100. Té 42 anys i afirma que encara no ha assolit els seus límits esportius. Mireia Sosa viu a Lleida, però cada cop que baixa a casa aprofita per entrenar pels racons de Tarragona. Professora d'Educació Física i entrenadora personal, té temps per completar rodatges d'alt nivell que l'encaminen a èxits de nota. I així va convertir-se en campiona d'Espanya dels 50 quilòmetres a Burjassot, amb la tercera millor marca de la història. 3 hores, 34 minuts i 54 segons. Per aconseguir-ho, va establir ritmes pròxims als 4 minuts i 20 segons per quilòmetre. La carrera va ser una mica en plan estratègia, en el sentit d'anar conservadora, ser prudent, amb molta paciència, perquè la llarga distància és el que té, que si comences molt ràpid, no saps com acabes. Saps com comences, però no com acabes. L'edat no és un problema en llarga distància, al contrari, perquè potser ho és, en el seu cas, símptoma de maduresa per gestionar bé els esforços. Com córrer l'equivalent al tram que existeix de Lleida a Tarragona? Doncs amb psicologia, devorant metres i reforçant el gimnàs. Quan vaig vindre a Tarragona, sempre amb la meva filla li explicava, quan era petita, els pobles, no? Llavors, clar, ja vaig associant quilòmetres amb els pobles. Llavors, durant la carrera de 5 quilòmetres vaig anar fent això, no? Llavors, bueno, has d'anar fent petites estratègies perquè és dur. Al final és dur, no? Però has de jugar molt amb el cap. Mireia Sosa explica que l'exercici més útil és una cursa de qualitat i planteja participar d'alguna mitja marató al Camp de Tarragona, on no seria pas el primer cop que guanya ella. Les lesions van fer-li la guitza els últims mesos i té espines clavades que vol desempallegar-se, repetint experiència al Mundial de Sud-àfrica, on encara no té plaça segura i que podria celebrar-se a finals de l'estiu. Diu que pot reduir la marca. L'objectiu és que me seleccioni la selecció espanyola per poder anar al Mundial. Això seria l'objectiu, que ja no està a les meves mans, perquè ja vaig fer la mínima, que era baixar 3,40, i llavors, bueno, jo ho he ficat tot de la meva part. Mentre perfila setmanalment les sortides amb l'ajut del seu entrenador, l'actual guanyadora estatal del 50 vol repetir també en la modalitat més llarga, la del 100. L'aeronàutica militar, que progressa enormement, permet aplicar a Espanya per primera vegada i especialment per part del bàndol franquista aquest concepte de guerra total. Si sona la sirena vol dir que venen a bombardejar i l'única protecció que tens és amagar-te sota terra. Bombes sobre Tarragona. L'atac als mercants anglesos. 1938. Doncs aquest any, l'any 1938, a Tarragona es podria haver produït l'espurna per fer esclatar la Segona Guerra Mundial. En plena Guerra Civil, l'aviació alemanya i italiana va bombardejar dos mercants anglesos atracats al port tarragoní. Aquest fet va posar en perill el pacte de no intervenció. Ara un documental recupera aquella història i l'horror dels bombardejos que va patir la ciutat entre el 37 i el 39. Un documental que podran veure aquí a TAC 12. El Teatre Tarragona va acollir l'estrena del documental Bombes sobre Tarragona, dirigit per Joana Zapata. El film ha estat possible gràcies a la investigació de l'Òscar Martín i la Txell Navarrete i s'inclou dins el programa de Memòria Democràtica de Tarragona. El documental recupera el bombardeig per part de l'aviació alemanya i italiana del Thorpness i l'Stanwell, dos bucs anglesos atracats al port de Tarragona l'any 38. Els atacs perpetrats en plena Guerra Civil van deixar 13 víctimes mortals i van posar en evidència l'incompliment del pacte de no intervenció per part dels feixistes i els nazis. Va tenir un impacte mediàtic d'abast mundial. El que volien evitar a tota costa era la Segona Guerra Mundial, no? Que això s'internacionalitzés. I per això intentaven tenir aquestes polítiques d'apaivagament, de no posar-se en cap dels dos bàndols. Aquesta Tarragona que estava ja en un punt de devastació perquè ja portava des de l'estiu del 37 sent bombardejada de manera sistemàtica. Bombes sobre Tarragona també aprofundeixen els bombardejos patits per la població des del 17 de juny del 37 fins al 15 de gener del 39, que van deixar 230 morts. La peça inclou imatges fins ara desconegudes, una fita que ha suposat una feina ingent per l'equip investigador. D'aquestes imatges després no hi havia un niuril que es digués Tarragona, sinó que van acabar fragmentades en dos o tres documentals d'època que hem anat estudiant
podien ir seguint. La recerca duta a terme per l'Òscar Martín i la Txell Navarrete també ha servit per crear l'exposició Thornes i Stanwell, que es pot visitar a l'Espai Turisme del carrer Major fins al 5 de març. D'altra banda, TAC12 emetrà el documental pròximament. Un altre gènere, les mirades dels amants de l'humor estaran posades demà i dissabte a Altafulla. Arriba la primera edició del Neurona Fes, un certamen que comptarà amb comedians de primera línia com Pepe Colubi, Keke, Paula Pua o Carmen Romero. El festival vol indagar en la relació entre l'humor i la ciència i és per això que també s'han programat xerrades d'experts en la matèria. El Neurona Fes tindrà la Violeta com a punt neuràlgic, però també s'acosta a la ciutadania arribant a espais com l'Era del Senyor o els restaurants El Faristol i El Blau. A part dels monòlegs i les xerrades, també hi haurà vermuts, sessions de DJ i podcast en directe. El fet de que sigui un format diferent de l'habitual o del clàssic, això a nosaltres ens il·lusiona molt. I, per tant, és una aposta forta que fem com a activitat cultural d'aquí de la Violeta, però, com diem, que s'extén en altres àmbits del municipi per donar coneixença d'aquests espais que tenim dins d'Altafulla. És una de les propostes culturals per aquests propers dies aquí al territori, a les comarques del Camp de Tarragona, però també n'hi ha moltes altres que repassem ara en l'agenda cultural. A l'Escala hi ha una reunió. La dona del tercer segona no sol assistir a aquestes reunions, però avui creu que hi ha de ser. Per això ha hagut de plegar abans del súper on treballa. Ha d'explicar una cosa important a les veïnes i veïns. Ha de demanar un favor incòmode, difícil de concedir. Un favor relacionat amb l'estigma que arrosseguen les persones amb alguna malaltia mental. És l'argument de l'obra que Teatre Nu presenta aquest cap de setmana a la Sala Trono. La proposta li va valer a l'actriu Àurea Márquez el guardó a la millor interpretació protagonista als Premis Teatre Barcelona de 2022. L'espectacle de Víctor Borràs el dirigeix Ivan Benet. Del teatre passem a la dansa. Descobrim el nou espai destinat a la cultura en què s'ha convertit l'antic Ajuntament de Tarragona. En aquesta nova etapa en què l'equipament queda a disposició de les entitats culturals per crear i exposar cultura, hi trobem un tast aquest dissabte. La companyia tarragonina de ballet jove Maya Torronsoro hi presenta el treball en què ha treballat les últimes setmanes, Latidos. És un espectacle de dansa que s'inspira en diferents racons amagats de la part alta de Tarragona. Un d'ells, el propi edifici convertit ara en centre de cultura. Seguim a Tarragona, però en aquest cas canviem de disciplina. Musicalment, el cap de setmana serà de pel·lícula. L'orquestra tarragonina Franz Schubert Filharmonia repassarà les millors bandes sonores de les pel·lícules de Disney. El mestre especialista en bandes sonores Martí Mont serà l'encarregat de dirigir aquest concert en especial que comptarà amb els cantants Judit Tovella, Nerea Rodríguez, Manu Piles i el baríton Germán de la Riba. Un concert amb les millors cançons de Disney que van directe al cor de totes les generacions que han crescut amb els personatges més entranyables de la pantalla gran. Una proposta ben diferent la trobarem a l'Auditori Josep Carreras de Vilaseca. El percussionista Noé Rodrigo presenta un programa d'obres escrites per percussió per compositors tarragonins i amb especial relació amb Vilaseca. Són obres escrites per marimba, vibràfon, multipercussió i un instrument de nova creació, l'alabastre. Es presentaran obres de Guix Magraner, Márquez, Acosta, Torné, Humet i Guinjoan. Doncs avui amb l'agenda cultural acabem com cada dijous. Que acabin de passar un molt bon dia. Ens retrobem demà a l'hora de sempre. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.